Els meus pastors de Belém havien sentit un àngel. Duia una cinta a les mans amb les lletres d'un miracle. Només els 4 pastors li van veure bé la cara. L'àngel els fregà el cabell amb la punta de les ales. Només els 4 pastors sabien el que passava. Només ells. Només ells. Aquella nit, els pirates del mar, damunt la negra barca engalanada, navegant a l'atzar, no van tenir pit per enfonsar cap punyalada. Els pirates del mar van respirar la gran humitat de l'aigua salada sense poder dormir. Aquella nit, les caravanes del camí sentien un gran pes i era verdós i encès l'ull de la pantera, però ningú no sabia el que era. Ningú no va veure res. Ni el rostre emmascarat, ni el braç despullat, ni la galta de seda que es fonia varen poder comprendre l'alegria. I només els pastors, precisament perquè no duien greix al pensament, perquè sabien les 4 paraules per dir el nom dels vents, i el nom dels torrents, i el nom de les herbes menudes, i el nom de l'ocell estantís, i el nom de les muntanyes del país, tan conegudes. Però ells, lluny de tothom, ells no tenien nom. Eren cossos a sol i a serena, boigronxant nostre somni d'infant els pastors de Belém, caminant amb el sac de gemecs a l'esquena. I només aquests pobres pastors de les nostres estones més pures, els de la calma i els dolors del nostre cor de criatures, tenen el front lliure de mal, tenen els ulls plens d'alegria per veure l'astre virginal, per veure l'àngel que anuncia tot el misteri de Nadal.